Hola, què tal? Ja hi tornem a ser. Avui ens trobem als Hostalets. Un dia magnífic i amb magnífica companyia, evidentment. Avui parlarem del pelegrinatge de Lourdes, que després de 2 anys d'absència, pels motius que tots sabeu molt bé, n'hi torna bé. I que millor que parlar-ne, avui estem en companyia del president de l'Hospitalitat, el doctor Xavier Ferrés. Bon dia. Bon dia. I també amb el delegat comarcal, David Arahuete. Bon dia. Hola, bon dia. Les dues persones que manen més a l'Hospitalitat ara mateix, una a la diocesana i l'altra a la comarcal. I a més el David, tenim una cosa en comú que vam començar, si mal no recordo, ja em rectificarà, l'any 2001. 2001, l'últim pelegrinatge que es va fer en tren i que TVO va anar a enregistrar aquell pelegrinatge i des d'aleshores hi hem tornat més, sempre, cada any. Com passa el temps, David? Com passa el temps, sí, sí, però és això, que hi vam anar aquella vegada i ens hi vam enganxar, allò que es diu que... I ens hi hem quedat, eh? Lourdes enganxa, doncs... Sí, sí, ens va ben enganxar. En Xavi fa menys, però també déu-n'hi-do. O fa més? No, fa més, poder. Fa més, quan jo... Veus, em fa més, quan perdona. Quan es vau venir, jo ja portava una bona trajectòria, perquè jo vaig començar avui. No, no, esclar, vas començar molt jove tu, sí, és veritat. Molt... I la gent ho conta, jo no ho conto, però no. fa més, eh? És igual, 30 i escaig anys. Bueno, anem... Vaig acabar la carrera de Medicina i encara me'n recordo que el doctor Estrada, que és el que abans hem cuidat, sí, era el que... un mític metge de Vic i Comarca, és el que em va comentar a dir, vols venir? I el mateix que us va passar a vosaltres, va passar que t'enganxa, i mira, encara estem aquí. Dos anys d'absència per culpa d'aquest maleït Covid, que tots sabem de què va, i tu, per suposat, molt més que tots nosaltres. Així, per una petita introducció, com ho tenim, aquest tema? Perquè no fa gaires dies vaig llegir un escrit teu que compta. Sí, hem de... A veure, ha millorat molt. Ha millorat molt, evidentment, perquè amb tot el... campanya de vacunació, amb tota la immunitat de persones que sigui per la vacunació o sigui perquè han passat la malaltia. Afortunadament, els números són millors, no hi ha tants ingressos, no hi ha tants casos de mortalitat. S'han aixecat les restriccions, potser jo penso, amb alguna opinió d'aquestes que havia compartit públicament, que potser ens hem confiat una mica massa, aquesta també serveix una mica com de missatge a la població de dir sí, va més bé, però confiem, perquè encara tornen a sortir. O sigui, de fet, és palès, no?, que des de que s'ha acabat o s'han començat això, aquestes restriccions, assistim setmana rere setmana a un increment de número de xifres de positius. No són tan greus, efectivament, però també hi ha una altra dada que no és menor, que tot i que augmenten molt, no són les xifres reals, perquè ara, amb la nova política del Departament de Salut, diuen que no es mira tant a la gent, vol dir que no es fan tants testos, no es fan tantes proves, per tant, si suméssim, n'hi haurien molts més. Per tant, alerta, anem molt més bé, però dintre del pelegrinatge, que és el que ens demanes, doncs sí que haurem de ser curosos en mantenir les mesures encara de prevenció de riscos de contagi. La decisió de sí o no fer-lo ha estat difícil de prendre. Ha estat molt consensuada, hi ha hagut disparitat de criteris... Ha estat, jo diria que amb seny, no? Amb prudència. Quan vam fer una reunió a Madrid a tots els presidents de les hospitalitats espanyoles, també vam debatre, no?, el document i la situació actual, que el que ens passa aquí a Catalunya està passant a França i està passant a Espanya, no? Llavors, en un principi, inclús fins fa pocs mesos, dubtàvem de si fer-ho o no fer-ho, David, també ho havíem compartit. Vam esperar que realment doncs, aquests indicadors de la pandèmia fossin amb aquesta tendència favorable i que permetés fer-ho amb una seguretat. També fixem-nos que, de fet, la societat va a tot arreu. Pots anar al teatre, pots anar al futbol, pots anar a concerts, pots anar a tot tipus d'espectacles i s'està fent. I, per tant, a partir d'aquest moment que hi havia evidències suficients de dir podem recuperar-ho, que és el que volem, no? Recuperar-ho perquè fa 2 anys i un any més sense pelegrinatge que és molt difícil, amb tots aquests elements, i vam parlar amb el delegat i amb tots els representants i vam dir no, estem en condicions de fer-ho amb seguretat, respectant les normatives
fàcil. És evident que aquests pelegrinatges que havíem tingut ja només d'Osona, de 400 o 500 persones, i si sumem el Bages, l'Anoia i el Solsona, doncs anàvem als 1.000 i escaig. Enguany no serà així, no? Perquè el moment que trenques una dinàmica, dos anys sense, suposo que ha de costar, no? Hi ha les inscripcions obertes i, per tant, ja aneu veient, a veure... Sí, esteu contents de moment, fins ara? Sí, bueno, nosaltres això, anem veient això, que aquest any d'aquesta recuperació serem menys gent, segurament, de la que normalment anàvem al pelegrinatge. Osona-Ripollès, que és els que movien més gent, unes 400 persones, més o menys, depèn de l'any, doncs aquest any si movem unes 200, ara dues setmanes del pelegrinatge, de tancament d'inscripcions, estem a 130, 140 persones que ja estan inscrites o ja ens han dit que tenen intenció de venir. Sí, perquè a més, a banda de malalts, m'imagino que on també potser s'ho haurà trencat és amb el personal de servei, els voluntaris, la gent doncs, que fa una feina molt important, que sí, malauradament era gent molt gran, molta, i aquesta no sí, sé si... Quan trenques aquesta cadena, sobretot això, la nostra entitat, té un personal de servei molt gran. Per això sempre demanem joves que vinguin a provar-ho, que vinguin a experimentar el que és un pelegrinatge a Lourdes, les activitats de l'hospitalitat, perquè ens trobem amb això. Llavors, clar, doncs, amb aquesta pandèmia, doncs, clar, molta gent que ja és gran, per ells també ha sigut com el moment de dir... Ho deixo, ara ja ho aquí deixem, ho deixo. Ara ja ho deixem. Però també ens passa això, que personal de servei que ha fet tota la vida de servei, canviar el rol i venir a l'hospitalitat, sigui a Lourdes o a una altra de les activitats, com a pelegrí o fins i tot com a persona que ara necessita, és complicat, que la gent faci aquest xip. D'entrada, això... m'imagino que més que la quantitat, doncs es tracta de que hi hagi un bon servei, que els malalts que puguin venir puguin estar ben atesos, i la xifra, jo diria que hi ha hagut èpoques que sí, que semblava, és que si no som 400 no anem sí, enlloc, no. Any, potser any, cal tocar els peus a terra, no? Aquest any l'objectiu és un altre. L'objectiu és recuperar-ho, i si som del bon Déu el David, diria que la xifra no és el que importa, no. És el símbol de recuperar-ho. Correcte. I també el que sí és cert, hi ha gent que no podrà venir, que té encara algun dubte, però jo també constato, i el David també ho comparteix segurament, que hi ha encara molta gent que té una il·lusió, un entusiasme especial, no tan sols el personal de servei, sinó malalts, que també a vegades dius, aquests són potser els més fràgils, escolta, tenen una alegria de poder-hi tornar, i que, escolta, si som... És igual, diria que la xifra és bona. Sí, però... Tornar-hi i tornar a desplaçar tota aquesta... Però hi ha altres persones que venen com a malaltes, Déu-n'hi-do la gent que s'ha apuntat. És evident el que dèiem abans, que segurament gent ja gran que haurà dit jo faig un pas al costat i no hi vaig, però en canvi el que deies tu, Xevi, la il·lusió de molta gent que tenien ganes de... tenen ganes, vaja, de tornar a ser allà, doncs pot ser que vingui potser fins i tot gent nova, no? Almenys aquesta suposo que és una mica... Sí, jo diria que tota aquesta gent que fa molts anys que hi van, que són aquests que són els fidels, els històrics, no? Els històrics, sí. Aquests majoritàriament ja estan a punt, ja s'han arremangat, ja s'estan estructurant els serveis, la logística, com farem tot el desplegament al viatge i allà a Lourdes mateix, i ja s'hi està treballant amb molt entusiasme, no? I els donem amb tots una mica això, no? Aquesta il·lusió, no? De recuperar-ho amb tot el simbolisme que ja sabeu que representa, que més enllà d'anar a Lourdes, tota la part aquesta social, compartir, apanyar, fer el servei, escolta, això el realment... El que donen els malalts... Recordem els dies que es fa el pelegrinatge? De l'11 al 15 de juny. I inscripcions, encara hi ha temps? Fins al 20 de maig. Per tant, una crida aquí, a voluntariat, sobretot, a voluntariat, malalts també, però a voluntariat, bàsicament, perquè els malalts estiguin ben atesos, ben cuidats, com sempre. Sanitaris. I també, sanitaris, evidentment, bueno. I també aprofitem, no?, aquesta ocasió per dir que les persones que tinguin algun dubte en quant a la seguretat del pelegrinatge,
que estiguin tranquils en aquest aspecte, perquè amb les normatives que hi ha farem complir, no? Es demana que la gent vingui amb la pauta de vacuna, o sigui, tota la gent ha d'estar vacunada, els autobusos, tal com estipula la normativa, doncs la gent allà amb mascaretes, amb els llocs que hi hagi massa aglomeració de gent, mascareta, o sigui, anant amb mascareta, o sigui que en aquest sentit que ningú pateixi, perquè no hi haurà més risc que el que puguem tenir en qualsevol lloc del nostre dia a dia, la nostra ciutat o la nostra comarca. Podem aplicar una mica el sentit comú, no? Anar a Lourdes amb sentit comú. Correcte. Hi ha molta gent, mascareta, a dins de la Coel, que estem cansats de dir-ho, no és un hospital, però mascareta, on hi ha gent vulnerable, mascareta. Cada any, habitualment, fem una entrevista o dues dedicades al pelegrinatge i cada any m'agrada acabar-les doncs, convidant a la gent. I sempre tenim aquell... no sabem o no acabem de saber donar quin missatge donar perquè la gent vingui i s'animi. Sempre diem proveu. Tu i jo, per exemple, el Xavi, com que ja fa anys, però també va ser igual pel nostre cas, i vam anar per feina. Sí, sí, ens van fer per anar per feina. I jo mai de la vida hagués pensat anar-me'n a Lourdes. I he anat tots els anys seguits. He tingut la sort de poder anar tots seguits i fins i tot aquests dos anys que hem estat aturats, hi hem anat. Hi hem anat particularment, però hi hem anat. A banda de dir, veniu i proveu, que després segur que enganxeu, quin missatge? El missatge, jo diria que en el fons és treure tota aquella part solidària que la majoria de persones té, que a vegades canalitzen en moltes altres activitats de voluntariat, d'entitats socials, d'ONGs. Això és el que fan allà, el que deia abans el David, no? Acompanyes, escoltes, dones suport, comparteixes espais, gent que té limitacions amb el menjar, amb el desplaçar-se, amb posar-se i sortir de l'habitació. Estàs fent aquella tasca solidària que sempre vas ho hem dit, no? Això no té preu, és aquell valor. I aquí a Lourdes, amb aquests 5 dies, amb tot el que comporta, és un lloc idoni per desenvolupar aquesta part social i que en el fons jo penso que és la que t'acaba enganxant, no? Perquè quan veus que moltes vegades sempre penso fem molt poca cosa, ens hi sembla, però pel malalt és molt, perquè tan sols acompanyar-lo, escoltar-lo, que et doni les gràcies, un somriure... Aquells dies... No té preu. Amb això ja no té preu. Suposo que totalment d'acord amb aquest missatge, no? Sí, sí, és que és... Poc afegir més. No gaire pas més afegir, és... Allà a Lourdes... Però tant a Lourdes com en qualsevol activitat que fem de l'hospitalitat, és gairebé... trobes el món idíl·lic en el que voldríem viure tots? Doncs allà t'ho trobes. És cert, i jo que deia que hi he anat, aquests dos anys hi hem anat, i algun que no hi havia res, però quan vas allà i no hi ha el pelegrinatge teu, el nostre, no és el mateix. Vius les professors, vius no sé què, però no tens la teva gent, i és molt diferent anar-hi amb la teva gent que no. Molt diferent de turisme o fins i tot per un si sol, sense haver de fer cap... No és el mateix. Que està en... Home, en companyia, mai més ben dit. Molt bé. Participa realment d'això, no? Ets una part important d'ajudar les persones, no? Molt bé, doncs president, delegat, doctor Ferrés, David Argüete, moltíssimes gràcies. Ens veiem a Lourdes, com no pot ser d'una altra manera. I ja ho sabeu, animeu-vos, apunteu-vos i els que ja ho coneixeu i els que no, de veritat que val la pena. Gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres. Gràcies a vosaltres. Serà fins una propera. Adéu-siau.